Som en una obra de Fustec molt especial i amb un arquitecte també molt especial. Xavi Bayona, bona tarda. Bona tarda. Primer de tot, explica'ns on som, què és això? Estem a Sils, estem a Puratos, estem en un recinte industrial. Encara que no ho sembla. Encara que no ho sembli, i just aquest recinte industrial tenia un bosquet i ens van demanar per fer un edifici, un show cooking, per ensenyar com els seus productes, com els cuinen, i tots els visitants que els venen a veure a la fàbrica, doncs poder-los ensenyar els seus productes d'una manera diferent que està al mig de la fàbrica. Després aquest lloc era molt bonic perquè evidentment era una pineda, i van, doncs, com podem fer un edifici al mig de la pineda sense quedar-nos sense pineda? Doncs el posem al mig. I una mica el concepte és, anem a posar al mig aquest edifici, fem una plataforma que estigui just al mig dels pins, se n'han tallat poquets, alguns però poquets. Primer són com unes caixes, aquestes caixes estaran tancades, per exemple aquí una caixa, això serien totes les cuines, que també és una caixa tancada, però funciona amb un sistema reticular, és tot una retícula, que aquest ordre d'aquesta retícula fa que vegis també el desordre de la retícula o de la no retícula que fan els pins, i després estan en diàleg aquests troncs que travessen l'edifici amb els pilars de fusta de tota l'estructura. Després, com que els troncs continuen, tenim un paraigües, tenim una ombra en el mateix edifici, i a la vegada estem com si estiguéssim en una cabanya dalt d'un arbre, tenim aquesta visió del bosc, tenim aquesta visió no a peu de terra, no arran de terra, sinó al mig del bosc. Estem com una cabana, no? Perquè estem aixecats del terra, estem com si estéssim en una cabana enmig d'un arbre, no? D'alguna manera, una mica. Exacte. Tenim des de la cota zero, que tindríem l'entrada d'on pugem, que és el punt més alt, és un terreny que fa bastanta pendent, i tot aquest pla, aquesta plataforma es col·loca horitzontal en aquest bosc, i va guanyant altura. Llavors amb els diferents espais i amb la idea, perquè clar, això anirà amb coberta, no? Com es fa amb els arbres? Tenim un pati central, el pati aquest sí que es veu, queda descobert, aquest pati veiem, ens funciona quasi com un claustre, això és un claustre tancat amb vidre, tenim aquesta espècie de claustre on tenim totes les caixes, un claustre que es va obrint amb diferents terrasses, la primera és l'accés, accedim per aquesta zona, entrem en un espai a una doble altura que també ens entra llum, i quan estem amb aquest atri, amb aquest claustre que li podem donar la volta, veiem aquests espais, aquestes terrasses que ens donen llum i ens permeten unes vistes creuades, que tenim aquests punts de vista diferents del bosc. I alhora també tenim aquest joc de moviment, a la que estem caminant, tenim aquest joc de moviment dels troncs amb els pilars, que també veiem tot aquest joc, com es va movent totes aquestes dues retícules entre elles. I la sortida cap amunt, no? Com es gestiona amb una obra així el fet que els arbres hagin de superar l'estructura, no? Han de travessar, ja hi ha exemples, hi ha arquitectures que s'han fet, no? A Vinson hi havia un arbre que també sortia, quan l'arbre es va morir, no? Doncs el que tenim és un peu amb aquest forat perquè pugui passar, a dalt passarà el mateix, i després hi ha una làmina de neoprè, tot per dir alguna cosa, li fem una faldilla a l'arbre perquè pugui transpirar i perquè pugui sortir amunt. I després a baix sí que hi ha tot un sistema que les mateixes aigües, com que evidentment no plou, les arrels no poden agafar, tota l'aigua que recollim de la pluja l'emboquem amb els troncs perquè també puguin tenir sortida i puguin estar regats aquests arbres. I aquí tenim, no sé, veig aquí com una terrassa també, o què és aquesta és la terrassa de sortida, primer hi ha un porxo i després hi ha la terrassa ja descoberta del tot. Per tant, tenim ombra i tenim sol i estem, aquí es veu, no? Estem al mig d'aquest bosc. Hi ha una part d'aquest edifici que és interior, però aquest edifici té vocació de dir una mica de no saber si estem a dins o estem a fora, no? Sí que hi ha un vidre, a la que s'obrin les portes podràs accedir, podràs sortir, però tenim aquesta transició entre dins i fora d'una manera molt amable perquè continua la mateixa retícula d'una manera amb aquesta ombra, i la plataforma encara ens fa un mòdul més per poder sortir i tenir tota aquesta terrassa. Toni Montes, bona tarda. Bona tarda. Ets un dels responsables d'aquesta obra tan curiosa, junt amb en Xavi. I amb la Laia. I amb la Laia, de Miva, no? Sí, Sou? sí. Bé, explica'ns, el Xavi ens ha explicat alguna cosa, explica'ns com has viscut tu aquest projecte compartit tan especial. Ara l'estem veient per fora, que també és especial per això, pel que dèiem, no? Que està aixecat, etc. Tot plegat és molt curiós, no?
Sí, és un projecte que l'encàrrec és un encàrrec especial perquè el lloc és un lloc molt peculiar, és una parcel·la, és un bosc de pins i havíem de posar un edifici molt més gran que l'espai que a priori la parcel·la et donava i hem tingut un client molt ben disposat a deixar-se sorprendre i a deixar-se seduir per una proposta que no és convencional. El que va funcionar molt bé, amb en Xevi sempre ens ho passem molt bé fent projectes i sempre ens animem a fer coses que no són convencionals. I el que va funcionar molt bé en aquest cas és que el client, aquest és un projecte que d'alguna manera és una bandera per explicar la filosofia d'empresa, per explicar-la als seus clients i per explicar-la a escoles i a la gent que vingui a visitar-lo. I ens vam agafar, a la peculiaritat del lloc i als valors de l'empresa. És una empresa força compromesa amb la sostenibilitat, no només a nivell de producció i de la manera de treballar i del tipus de productes i d'origen dels productes que fan servir, sinó també a nivell de les accions socials que fan. I aquesta combinació, juntament amb el nostre interès ja de molts anys per treballar per la sostenibilitat, inventant nous materials i buscant maneres de fer una arquitectura de menor impacte, doncs va ser tot molt senzill. Ens vam posar d'acord de seguida. De fet, aquí es veu molt clarament això que dèiem, que està molt a dins de la pineda, perquè fins i tot no està ni a terra, sinó que està com a mitja alçada dels arbres, no?, una mica? Sí, com veieu també, els arbres, gairebé la totalitat dels arbres que hi havia en aquesta zona l'hem pogut salvar i alguns estan coincidint amb els patis i amb les terrasses, però molts d'altres estan atrevessant l'edifici sencer, o sigui, estan atrevessant el forjat de sota i la coberta i te'ls trobes quan passeges per dins de l'edifici. Abans hem vist el pati des d'on es veurà, i ara som a dins del pati i per tant estem envoltats d'obra. No? Sí, exacte. Sí, envoltats d'obra, envoltats de bosc i la veritat és que a mesura que va materialitzant-se l'edifici anem veient que aquesta idea inicial, que amb dibuix era molt maca, de posar una retícula d'estaques de fusta en un espai que ja tenia tot el seu camp de troncs, és tal qual, funciona així de bé i així de senzill. La façana, tant interior com exterior, és una façana de suro que la podrem fer gràcies a que durant temps hem estat treballant, sobretot la Laia, la meva sòcia, per aconseguir un producte de suro que sigui prou ignífug com perquè ens el deixin posar en un lloc com aquest. Era la primera vegada que treballaves amb Fustec? Amb fusta potser no? Amb Fustec és la primera vegada, sí. Com ha anat l'experiència? De moment, meravellosa. La veritat és que és un plaer tot. El tracte, és un plaer el coneixement i l'experiència que té Fustec i el que hem après treballant amb ells i la veritat és que l'actitud sempre és de si apareix alguna qüestió que necessiti posar-s'hi a solucionar problemes que no estaven previstos inicialment, doncs sempre ens hi posem tots amb les màximes ganes i ells els primers i la veritat és que molt bé, no tinc més que bones paraules. Molt bé, doncs Toni, moltes gràcies, enhorabona pel projecte, esperem veure'l acabat aviat i poder-lo gaudir tots plegats, però de moment sembla que tot va com ha d'anar. Segur que acabarà molt bé. Molt bé, moltes gràcies. Gràcies. Ha estat un repte diferent d'altres, imagino. Tu has tingut reptes molt grans, no sé, potser aquest no és dels més grans, però sí que en tot cas diferent d'alguns altres. Quina ha estat potser la part que hagi estat diferent d'altres projectes? El bonic del projecte és que hem fet equip amb Miva, amb en Toni i amb la Laia. Ha sigut un projecte molt maco, perquè també quan el fem és un projecte compartit, que jo crec que hem posat tots del nostre coneixement i alhora ens ho hem passat molt bé fent-lo. I és un experiment en aquest sentit, de dir, entenguem el lloc és un lloc inhòspit perquè és un lloc fabril, però en canvi tenim un bosc
que quan estàs aquí ja no te'n recordes, no?, de tot aquest recinte industrial, i en canvi estem en un recinte industrial com si estiguéssim quasi en un conte de fades al mig d'un bosquet, no? Jo crec que aquest contrast és bo, i és bo també entendre una mica de vegades de dir, ostres, anem a fer un edifici però no cal que ens carreguem lo bonic que hi ha, no cal que ens carreguem aquesta pineda, la natura, és entendre un paisatge i alhora sumar, que l'edifici faci paisatge també, no? És un edifici que és molt paisatge, inclús penso que és més maco aquest lloc quasi amb l'edifici, perquè inclús és més densa, no?, aquesta pineda, que quan era una pineda al mig d'un recinte, no? Tenim aquesta peça col·locada aquí. Tots els projectes són reptes, són assajos i són aprenentatges al final de poder aprendre amb el material. Sí que l'equip és bonic, en Fustec doncs, ja fa molts anys que fem coses. Aquí també doncs, el fer-ho amb ells ha sigut un treball en conjunt molt bonic de fer, molt fàcil, molt en família, de dir, ostres, anem a fer un projecte, ha de sortir bé i posem tots a la nostra part perquè surti bé. I la veritat és que tot aquest sistema constructiu que ja coneixem, que sabem com va la fusta, doncs jo penso que no podíem entendre el projecte si no fos de fusta. Aquest projecte no tindria el sentit que té si fos un altre tipus de construcció. Bé, doncs Xavi, moltes gràcies per fer-nos aquesta explicació, aquesta volta, aquest lloc tan especial. Em deies que ha estat una de les parts més xules ha estat fer-ho en companyia, no? Que suposo que això no és molt habitual, que 2 o 3 arquitectes s'ajuntin per fer un projecte com aquest, no? Penso que són quan els projectes són més bonics, no? Perquè al final són aprenentatges i són projectes i propòsits compartits, tenen alguna cosa molt especial. Són projectes comuns que aprenem molt, no? Perquè veiem com treballen uns, com treballem els altres i posem el millor de tots.